A veure, jo crec que a Catalunya tindrem eleccions, no arribarem a l'estiu vinent amb aquest govern, jo estic convençut, al moment no ho sé, perquè això depèn del president i de les circumstàncies que l'envolten, i a Madrid jo vull... Eh, com he dit que s'ha d'esgotar fins al darrer em dirà moment... dirà que no les vol, però n'hi no. haurà? Jo em temo que sí, li vull dir, jo em temo que sí, perquè eh, les coses no, no, no sembla que hi hagi aproximació suficient. Però de la mateixa manera que dic que aquest és el meu temor, aprofito i dic, no les vull i a més cal esgotar fins al darrer moment perquè arribi aquest acord perquè els polítics tenim l'obligació de jugar amb les cartes que han repartit els ciutadans els ciutadans ja van votar ja van fer la seva feina i llavors, si no hi ha govern és un fracàs de la política i un fracàs molt gros i ja va passar a Espanya una vegada. Però és que els, els ciutadans li van dir a Pedro Sánchez governa però no governaràs sol. Has d'arribar a un pacte. Bueno, I els seus sí, sí. militants li van dir, amb Rivera, no, fes-ho... És a dir... I és el que està intentant? Sí. Si no, això és el que està fent? El que, el que no li van dir els ciutadans, crec jo, vaja, jo almenys no, és governa en coalició amb un que no t'entens. Perquè, clar, imagina't que fem un govern tan forçat, que és un govern inestable... Que surt com, que com acaba... el segon tripartit o el no, no, primer bueno, tripartit... El, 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 el segon tripartit va durar set anys.